Conclusions finals. Segons el Consell d'Administració de Ràdio Televisió Valenciana, esta última ronda, la intervenció dels candidats és de menor a major representació en l'Ajuntament de Castelló. Temps ara de conclusions per al candidat del bloc, que serà qui comença. Enric, nom de Déu, té la paraula. Soc nacionalista i soc d'esquerres. I el bloc és un partit nacionalista i un partit d'esquerres. I tenim, ja ho he explicat, un projecte de ciutat que molts de vostès ja coneixen. I un projecte, que també ho he dit ja, no podem fer contra el 30 o el 40% de la ciutat. Per tant, entenem que una de les eines fonamentals per a fer política és el consens. El bloc aposta per el consens. Sempre que el Partit Popular ens ha permès treballar en positiu, hem estat allí. Hem rebut múltiples felicitacions públiques per part, recentment, per exemple, de la regidora d'Igualtat d'Oportunitats, pel treball de la gent del bloc en la creació del primer pla d'igualtat homes-dones. I nosaltres ho agraïm perquè ens han permès treballar i ens han permès fer aportacions. El propi alcalde ens ha felicitat públicament per la vocació de servei del bloc i per les aportacions positives en tot el llarguíssim i complex procés de modernització de la nostra ciutat, fruit de l'aplicació de la llei de grans ciutats. També agraïm que ens hagin permès treballar i també agraïm les felicitacions públiques que demostren que quan venim a treballar ens podem entendre tots plegats. Hem estat en tots els consensos que se'ns han permès. No hem estat en alguns, per exemple, quan el Partit Popular i el Partit Socialista han pactat deixar-nos fora de la Ciplaça o deixar-nos fora també de la futura televisió digital terrestre. Han preferit que en el Consell d'Administració buscar una fórmula que evitara la pluralitat i que evitara que els nacionalistes poguérem estar-hi. Dic que hem estat en tots els consensos que ens han permès, malauradament. El Partit Popular no ha entès que l'urbanisme o el comerç, per exemple, foren matèries a consensuar. Tenim el convenciment que de la mateixa manera que hem rebut les felicitacions que els deia per els llocs on ens han deixat treballar, entenent que el consens vol dir que ningú no guanyi per a que ningú no perga, si nosaltres haguérem pogut participar en el consens del model urbà de la ciutat, tenim el convenciment que haguérem estat capaços, tots plegats, no només el bloc, tots plegats, de trobar una solució, d'esponjar alguns espais i de resoldre temes que ara són conflictius, com pugui ser més dret. Com estem segurs, absolutament segurs, que el futur, que és bo, per al comerç de la ciutat, amb centre Ciutat Castelló, seria encara molt millor si algunes de les propostes que el bloc va fer i que no va trobar porositat en l'equip de govern hagueren eixit endavant. Ja ho hem dit adés, no podem construir aquesta ciutat contra la meitat de la seva població. Tenim que fer un esforç, les tres formacions polítiques, per sentar-nos a la taula del dia després de les eleccions i dibuixar una agenda de futur. Castelló té un privilegi enorme i una capacitat de futur que segurament és poc comparable en altres ciutats. És la seva pròpia població, és la seva il·lusió, més enllà de campanyes apassionades. Som la gent, som les persones de Castelló els que estem construint el futur. El senyor Alberto Fabra ha de saber que com a líder de l'oposició jo el necessitaré i que tindrà el meu despatx obert. I no només ell, sinó que el Partit Popular, quan estigui en l'oposició, rebrà el tracte que mereix l'oposició, que és exactament el contrari del que està rebent l'oposició actual. L'Ajuntament de Castelló, jo li vaig sentir dir, el primer dia que vaig entrar al ple de l'Ajuntament de Castelló, li vaig sentir dir al senyor José Luis Gimeno: l'Ajuntament de Castelló som els 27 regidors, tots, els de l'oposició i els del govern. En una democràcia, el govern ho és en tant en quant té una oposició davant, i nosaltres som oposició en tant en quant hi ha un govern davant. Som les dues cares d'una mateixa moneda, la moneda de la democràcia i de la pluralitat. No vaig invertir massa temps en explicar les meves propostes, simplement perquè fa molts anys que estem treballant a l'Ajuntament de Castelló, 20 anys que estem presents els nacionalistes, i en els darrers 4 anys hem fet els deures. Els ho he explicat en la meva primera intervenció. Saben, a més, que des del mes d'octubre, divendres sí, divendres també, hem anat desgranant una sèrie de propostes que estaven dins d'un document que hem anomenat Acord per Castelló. Propostes sensates, útils, possibles, que abasten totes les àrees de govern de la ciutat. Tindrem una especial preferència per als barris perifèrics, per al Grau, però hem parlat de comerç, hem parlat d'indústria, hem parlat de medi ambient, hem parlat de sanitat, hem parlat d'educació, de totes i cada una de les àrees. Castelló és una ciutat amb un esplèndid futur si ho fem plegats. Si no, si ens anem posant entre bancs els uns als altres, estem perdent oportunitats i les generacions futures ens ho reclamaran. Ho he dit adés, vostès ens paguen per a que parlem, no per a que discutim. Però jo avui no comparec davant de vostès només per demanar-los el vot dels propers 4 anys. He començat explicant què és el que havíem fet des de l'oposició, buscant consensos, i des del govern com a regidor de Sanitat. Si vostès creuen que l'actitud del bloc, que la nostra manera de fer polítiques, lluny de la crispació, buscant sempre la vessant més positiva, ha millorat la seva qualitat de vida, hauria de ser motiu suficient per a que ens voten. Vinc, si em permeten el símil, vinc a cobrar els vots que ens hem guanyat en el nostre treball quotidià, no en aquesta campanya, sinó en el treball dels darrers anys. I per al futur només els demane que confien en mi. Jo confio en vostès.
Gràcies, senyor.